I començam amb en Sergio. Julieta. Marga. Laura. Eusebi. Aina. Aracida. Hamida. Chico. Teresa. Eva. Aida. Agustín. Ana María. Henry. Marta. Tita. Romeo. Alejandro. Martí. Tommy. Bobby. Unai. Xavier. I Paula. Molta sort per tots i totes. I ara m'apareix que volen dir unes paraules. Qui ha de xerrar? Bones tardes a tots. Els nens i nenes de sisè estem aquí molt contents, celebrant el nostre darrer final de curs en la nostra escola. Tots ens enduim un bon record d'aquesta escola i ens ha ensenyat tan bé durant 9 anys. Per això volem donar les gràcies a tots els professors que han tingut. Na Cristi, na Betty, en Conjuri, na Vanessa, en Rubén i Maria primer, na Cristina i na Carme segon, na Cati a tercer i a quart, na Clara a cinquè, na Aitana i na Àfrica a sisè. Na Maria d'anglès, na Joana de religió, en Toni de música i en Joan d'educació física, i na Sílvia que ens ha donat suport durant 4 anys. Aquí tenim les millors paraules per descriure l'escola i la millor companyia que hem disfrutat aquests anys. Alegria, amor, diversió, amistat, aprenentatge, diversitat, ajuda. Afecte, models, oportunitat, sinceritat, intel·ligència, felicitat. I moltes paraules més que ens servirien per escriure un llibre. I tots junts som una gran família. Vos recordam sempre i vos vendrem a veure totes les vegades possibles. Gràcies a tots i que ets un altre.